quina edat té la seva filla? 21 anys. Suposo que va buidar el compte corrent, oi? Sí, senyor. 200.000 pessetes tenia la llibreta i les ha donat totes a aquesta colla de bojos. Senyor Samsó, vostè creu que l'estan prostituint? Bé, sabem que en aquesta secta es practica el sexe, sí. Però també sabem que ningú no obliga a ningú i que no cobren per practicar-lo. Vull fer-vos notar que la seva filla és major d'edat i que, per tant... Ah, Lluïsa. Bon dia. Els presento la Lluïsa Bertran, la meva col·laboradora en el camp de les sectes religioses. Els senyors Gual tenen una filla a la secta Paradís. Doncs cregui'm que em sap molt de greu. Tot això són casos de nois i noies captats per la secta Paradís. Els estava remarcant que la seva filla és major d'edat, que s'ha ficat en això per pròpia voluntat i que, per tant, no podem fer res perquè se'n surti. Només volem saber què se n'ha fet. On és, si és feliç. Només que ens diguin això, ja en tenim prou. No podem suportar la idea que hagi desaparegut per sempre. Farem tot el que estigui a les nostres mans. Com veuen, ara ja no hem de treballar només per vostès, sinó per molta altra gent. Aquesta secta Paradís s'està convertint en la nostra obsessió. Molt agraïda, senyor Samsó. Quan ens dirà alguna cosa? Ens posarem en contacte amb vostès així que tinguem notícies. Acompanya els senyors Gual a la porta. Moltes gràcies. Molt agraït. Molt bé. Ara ja sé el que em diràs, eh? Tenim l'encàrrec de 8 famílies d'investigar aquesta secta Paradís. I una oferta d'una coneguda revista sensacionalista que pagaria molt i molt per un reportatge. Crec que ja és hora que ens hi posem de debò en aquest cas. Hi ha remors que el gran mestre es dedica al tràfic de droga i a la prostitució. Però no s'ha pogut provar mai res. Des de fora. T'hi veuries amb cor? Que tinguis sort, Lluïsa. Recorda, d'aquí 10 dies rebràs la visita del Hyans. Li poses el collar, el que hagis trobat. Si no li poses res, t'aniré a treure d'allà jo personalment, d'acord? I si les coses es posen lletges, te'n vas d'allà encara que no hagis pogut esbrinar res. D'acord? D'acord. Hola, espera un moment. Espera, escolta. Mira, llegeix això. Vols vindre a nosaltres? T'agrada el meu cos? No estàs incòmode amb aquestes robes? No? Escolta, per què no vens amb nosaltres? No tens res que fer aquesta tarda? Doncs vine a nosaltres. Si no t'agrada, després te'n vas i ja està. Però prova-ho. Per provar-ho no passa res. Benvingudes, estimades, benvingudes. Anem omplint aquest poble d'amor. Oh, per favor, no feu aquestes coses. Ningú no és digne d'agenollar-se davant de ningú. I tots ens hauríem d'humiliar davant de tots. Com et dius? Lluïsa. Ah, t'hem de cercar un altre nom per tu. Un nom que parli de tota la profunditat del teu esguard. Alegria, sisplau, tingues cura d'aquesta estimada. Ah, sí. Mestre, Vine amb mi.
Jo també havia sentit parlar de tràfic de drogues i de prostitució. I he fet un parell de batudes en el poble on es reuneixen aquests boixos, però no he trobat mai res que els comprometés. Són boixos. Ballen i forniquen com a gossos, però són prou grandets perquè jo no els ho pugui impedir. M'he estat plantejant una nova manera de procedir. Per comptes de tractar d'anar de la secta als baixos fons, voldria anar dels baixos fons cap a la secta. No sé si m'explico. No n'hi ha de baixos fons en aquest poble. Potser una mica de contraband que ve de França. O algunes meuques que venen de fora perquè es desfogui el jovent. Meuques? Aquest és un bon indici. Després de tot estem buscant droga i prostitució. Porten droga, aquestes meuques? Déu ens va fer a la seva imatge i a la seva semblança. Ho sabeu, no? Ho heu sentit dir algun cop? Si això és així, el nostre cos és, doncs, imatge de Déu. El nostre cos és la paraula de Déu. Estudiant el nostre cos, entendrem Déu. Donant plaer al nostre cos. Que no veus? Què passa, que no t'agrada? No m'agrada. És com si ens avergonyíssim, com si reneguéssim de Déu. Mireu el meu cos. Us agrada? No us agrada el meu cos? Descobriu els vostres cossos. Descobriu-los i doneu-los a conèixer. Enamoreu-vos de vosaltres mateixos, del vostre cos, de la vostra veu. Balleu. Alegreu-vos i balleu. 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 Per què no balles? Balla. No. Balla. No. Em vols? Oh, ho dius de debò, que no t'agrada? Sou adorables. Us heu parat mai a pensar en la paraula adorable? L'home és adorable. La dona és adorable. El cos és adorable. Perquè l'home, la dona i els seus cossos han de ser objecte de culte. Què en penses tu del teu cos? Per què li dones tanta importància?
Has fet mai l'amor amb una dona? Has fet mai l'amor amb un vell, amb un gos? No riguis. T'estic parlant, senzillament, de fer l'amor. No insisteixi, sisplau. No me n'en recordo de res. No me n'en recordo de res de tot això. Vaig perdre el sentit, no ho sé. No me n'en recordo, ho sento. Quan el van ingressar, vostè va dir que l'havien volgut matar. Uns homes amb túniques que primer havien matat una noia. Ho sento, no me'n recordo de res. És tot confús. Des d'aquell dia que... Ho sento, no? Ho sento. Sisplau. Sempre em va semblar que eren deliris tot allò que deia aquest pobre paio. Hauries d'haver vist en quin estat el vam trobar al peu del cingle. Però amb això i tot, vaig fer una batuda immediatament. Tot plegat per ganes d'emprenyar una mica els de dalt, perquè a mi tampoc no m'agrada que s'hi estiguin. Però no vam trobar res de particular. Res de res. Això vol dir que allà dalt no hi ha res. I em confirma que és el poble on hem de cercar. Allí han de tenir els seus contactes. No són més que suposicions, Samsó. T'estic dient que hi han fet 3 batudes a la casa de la secta. I quines repercussions van tenir aquestes batudes? Què vols dir? Quan hom furga una conillera, els conills surten per d'altres caus. Quins conills es van moure al poble quan va furgar la secta? El Tanasi es va moure en aquella època. Va fer córrer camions. Sí. Ens va semblar que el paio aprofitava que estàvem distrets amb els boixos de dalt per fer de les seves. Qui és el Tanasi? És l'home amb més cua de palla de tot el poble. El tenim molt ben controlat. Amo d'una casa de transports manega una mica de contraban. També té un hotel. I és el qui contracta les meuques que venen al poble de tant en tant. Meuques? D'on venen aquestes meuques? Lluïsa. Lluïsa, estimada, desperta't. Desperta't. Vinga, que hem d'anar a veure la sortida del sol. Au. Hem de gaudir de la brisa matinal a la pell. Ja veuràs. Té, amb això t'espavilaràs. No en vull, gràcies. Bé. Tu mateixa. Però si no em veig, què passa? Prefereixes menjar fruita? Que no t'agrada el menjar que fem aquí? Pots fer-te'l tu mateixa, si vols. Pots anar a la cuina i te'l fas. No. Bé, com vulguis. Què penses? Tot això és una bogeria. Una bogeria, una bogeria. Una dolça, dolcíssima bogeria. Què és això? El cementiri de la comunitat? Què dius? Dic que si aquest és el cementiri de la comunitat. Au, vinga, que no m'atrapes, eh? Va, vine.
aquí sola? Ai, però per què et penses que hi puc fer aquí tota sola? És que ni aquí no puc estar sola? Déu va dir que no és bo que l'home estigui sol. I és veritat, no és bo. Quan un està sol pensa massa. Au, vinga, acaba ràpid. Manol, quin gos més bonic. Feu joc? Tens alguna cosa a fer la propera mitja hora? Només està per tu. El gos s'haurà de quedar fora, però. Tinc una mica de manies. Ja ho sents, Hyans. De tu no et volen. Sí. Martona, et vols quedar amb el gos? Això mateix, com si no tingués altra feina que fer. No? Anem. T'agrada el meu cos? No cal que t'espullis. Només vull parlar. Ei, un moment. Ja t'he dit que no m'agraden els numerets estranys. Practiques alguna religió? Però què ets? Un testimoni de Jehovà fent apostolat o què? Aquí han vingut a treballar, ja ho saps, no? El senyor Tanasi, suposo. Em dic Samsó. L'estava cercant per fer-li unes preguntes. Jo també us estava cercant. Ei, on vas tu ara? Està bé, pregunteu. Què hi tens a veure tu amb la secta Paradís? No res. No res. No res! Alguna pregunta més? Som-hi. Correu per la porta de l'àrea! Però què dimonis passa aquí? Però què és això? Lluïsa, vine, estimada. Vine. El mestre et demana. Ha buscat un nom per tu. Au, vine. Té, posa't això. Vine. Aquest serà el moment més bonic de la teva vida. Ja veuràs. Avui t'iniciaràs. Vine, estimada. Avui he somiat un nom per tu. Què en penses, tu, de tot aquest muntatge? Et sembla bé? Et sembla positiu? Et sembla creatiu? Em sembla fascinant. Has descobert alguna cosa nova? Sí.
Oi que sí? Jo també. Jo també he descobert una cosa nova en tu. En els teus ulls. Els teus ulls tenen la llum dels estels. No són sincers. Són misteriosos. Per això he decidit anomenar-te Estel. Què et sembla? Estel. Sí. D'on vens, Estel? La droga és a les flors. El perfum de les flors. El meu estel misteriós. No t'espantis. Veu? No has de tenir por de res. No has de tenir por de la mort. Lluïsa, cerca la Lluïsa, Hayeks. La Lluïsa! Ehi, on va che torna? Molt bé, Hayens.
Vosaltres sou molts i jo no tinc mitja bufetada. Si vull tenir alguna oportunitat, m'haig de tirar a matar, eh? Matar? I ara, qui ens agrada més parlar d'estima? Cerco la Lluïsa. No en tenim cap aquí de Lluïsa. Mare que et va parir, com li hagis fet cap mal et mato, em sents? Et mato! Hayeks! Cerca la Lluïsa! La Lluïsa, Hayeks! Hayek! Samson, què hi fas aquí? He vingut a buscar-te. Vine amb mi. Hayeks! Vigila fora, Hayeks! Fora! Mira, potser no ho entendràs, però Lluïsa, què t'han fet? prefereixo quedar-me. Què t'han fet? No cridis, no m'han fet res. Només m'han ensenyat a viure d'una altra manera. Lluïsa, has pogut esbrinar alguna cosa? Has sentit parlar d'una noia desapareguda, morta? Drogues. Saps si fan servir drogues, aquesta gentussa? Has sentit parlar d'un anomenat Tanasi? Estàs dient disbarat, Samson. Vine amb mi, posa't això. Vindràs amb mi encara que t'hagi d'arrossegar. Perdona, germà. D'aquesta manera no prendrà mal ningú. Com pots veure, aquí no hi ha cap Lluïsa. La nostra germana es diu Estel. I és major d'edat, i està aquí perquè vol. No la pots segrestar així com així. Seria il·legal. Jo, noi, ja no sé què creure. Mireu què diu aquí. El cos, imatge i missatge de Déu. El cos és l'únic ídol adorable avui dia. Conferència a càrrec del doctor en teologia, Avelí González. I és que això de la religió és molt personal. Com una qüestió personal és també la que us portarem la setmana vinent. T'agrada el meu cos? Depèn. A què em compromet si dic que sí? Vine amb nosaltres. Això, vine? No, Sí, no tinc... Mira, ja veuràs. T'agrada el meu cos?
colla de bojos. Senyor Samsó, vostè creu que l'estan prostituint? Bé, sabem que en aquesta secta es practica el sexe, sí. Però també sabem que ningú no obliga a ningú i que no cobren per practicar-lo. Vull fer-vos notar que la seva filla és major d'edat i que, per tant... Ah, Lluïsa. Bon dia. Els presento la Lluïsa Bertran, la meva col·laboradora en el camp de les sectes religioses. Els senyors Gual tenen una filla a la secta Paradís. Doncs creguin que em sap molt de greu. Tot això són casos de nois i noies captats per la secta Paradís. Els estava remarcant que la seva filla és major d'edat, que s'ha ficat en això per pròpia voluntat i que, per tant, no podem fer res perquè se'n surti. Només volem saber què se n'ha fet. On és, si és feliç. Només que ens diguin això, ja en tenim prou. No podem suportar la idea que hagi desaparegut per sempre. Farem tot el que estigui a les nostres mans. Com veuen, ara ja no hem de treballar només per vostès, sinó per molta altra gent. Aquesta secta Paradís s'està convertint en la nostra obsessió. Molt agraïda, senyor Samsó. Quan ens diu? Quina edat té la seva filla? 21 anys. Suposo que va buidar el compte corrent, oi? Sí, senyor. 200.000 pessetes tenia la llibreta i les ha donat totes aquestes... No pot esbrinar res. D'acord? D'acord. Espera un moment, escolta. Mira, llegeix això. Vols vindre a nosaltres? T'agrada el meu cos? No estàs incòmode amb aquestes robes? No? Escolta, per què no vens amb nosaltres? No tens res a fer aquesta tarda? Doncs vine a nosaltres. Si no t'agrada, després te'n vas i ja està. Però prova-ho. Per provar-ho no passa res. Ens posarem en contacte amb vostès així que tinguem notícies. Acompanya el senyor Gual a la porta. Moltes gràcies. Molt bé. Molt bé. Ara ja sé el que em diràs, eh? Tenim l'encàrrec de 8 famílies d'investigar aquesta secta Paradís. I una oferta d'una coneguda revista sensacionalista que pagaria molt i molt per un reportatge. Crec que ja és hora que ens hi posem de debò en aquest cas. Hi ha remors que el gran mestre es dedica al tràfic de droga i a la prostitució, però no s'ha pogut provar mai res. Des de fora. T'hi veuries amb cor? Que tinguis sort, Lluïsa.
Recorda, d'aquí 10 dies rebràs la visita del Hyams. Li poses el collar, el que hagis trobat. Si no li poses res, t'aniré a treure d'allà jo personalment, d'acord? I si les coses es posen lletges, te'n vas d'allà encara que no hagis pogut